L'europeisme i una part històrica del futbol català estem de dol per la pèrdua d'una de les llegendes més importants, l'exporter i exentrenador Pep Rovira. Amb 319 partits, 309 de Lliga i 10 de Copa del Rei, és el 5è jugador amb més partits amb l'Europa i el primer porter d'aquesta llista. Josep Maria Rovira i Torres, nascut a Torredembarra el 28 de desembre del 1943, va ser un gran porter que va arribar a jugar a primera divisió amb el Mallorca i va passar per les files, entre altres, de Sabadell i Badalona. Va ser a l'Europa, però, on es convertiria en mite als anys 70. Tal va ser el seu impacte a Gràcia que es va convertir fins avui en l'únic futbolista de la història del club que té una penya en honor seu, el grup europeista Pep Rovira. Qui va ser president durant molts anys del grup, Antoni Ponsa, explicava el 2005, amb motiu del 25è aniversari de la penya, el per què estava dedicada a Pep Rovira. Té un caràcter molt obert, molt simpàtic, i llavors es va reunir els integrants de la penya i buscàvem una personalitat que caigués bé a tothom. I en aquells moments el que queia millor de tots era el Pep Rovira. El mateix Ponsa deixava clar llavors per què el grup es diu grup i no pas penya, per petició del propi Pep Rovira. Ell mateix ens va donar el nom que tenien de posar a la penya. Ell va dir, això de penya no m'agrada gens. M'agrada més que sigui un grup de companys. Per tant, és un grup europeista Pep Rovira. Amb els guants ja penjats, Rovira va passar a ser entrenador i en tornar a Gràcia va fer història amb l'Europa també a les banquetes, ascendint a segona B el 1994 en ple exili gracienc per les obres de construcció del Nou Sardenya. Sentim aquell moment històric de l'ascens retransmès per Ràdio Gràcia amb la veu telefònica entretallada del periodista Víctor Altadill. L'Europa que és a un pas d'aconseguir l'ascens de la segona divisió B del futbol espanyol. L'Europa que està a un pas d'aconseguir l'ascens de la segona divisió B del futbol espanyol. Final! L'Europa segona B! L'Europa segona B! L'Europa segona B! L'Europa segona B! Final! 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 Final del partit! Acaba d'acabar el partit! Això és impressionant! Això és impressionant! Pep Rovira ha estat una figura esportiva i humana molt important per l'Europa. Però l'Europa també ha estat molt important per Pep Rovira. Així definia ell mateix el seu sentiment europeista en una xerrada als jugadors de la primera plantilla l'any 2022. Jo els 10 anys que vaig passar a l'Europa com a jugador m'ho vaig passar molt bé. M'ho vaig passar molt bé perquè, a part que m'agradava molt el del camp, l'ambient que hi havia a l'Europa aleshores, i se'm va tractar molt bé. A l'Europa se'm va tractar molt bé. Els clubs que estan millor. Inclús es va formar la penya amb el meu nom. En Pep era l'Europa i l'Europa és en Pep. Per sempre més, mai l'oblidarem.